who is a Russia expert from BBC Monitoring. Thanks for being with us, and I'm sorry you've had to watch this. First of all, what does it show? Well, it shows a man in camouflage uniform basically being beheaded. Això no és cap prova. Repeteixo, això no és cap prova. Aquest és un primer avís d'amenaça de míssils. Això no és cap prova. Repeteixo, això no és cap prova. Aquest és un primer avís d'amenaça de míssils.